Hola, bona nit. Bueno, els resultats no han sigut bons, nosaltres esperàvem uns millors resultats, seguim seguint la segona força, encara que hem perdut vots. Això què vol dir? Que ens tindrem de treballar molt més i en principi pues, i esperar que les pròximes eleccions siguin millors que aquestes.